Benvinguts i benvingudes en aquest primer capítol del videopodcast que ens permetrà conèixer durant 6 episodis a Joaquim Morelló, justament en el marc d'aquest any Morelló que celebra, que commemora el centenari de la seva mort. Cisco Joaquim Morelló va néixer a Esterri d'Àneu el 1858 i de ben jovenet marxa a Barcelona. Explica'ns, potser no el per què, però què hi fa? Bé, de la seva infantesa en coneixem molt poc. El que sabem, tenim el seu títol de llicenciat en farmàcia, que el 1879 obté el títol i que poc temps després crea una farmàcia al Portal de l'Àngel a Barcelona. A l'època es deia allò qui no anuncia no ven, no? Aleshores estem també a les beceroles al naixement de la publicitat. Hi ha com un buit que no sabem massa la seva vida a Barcelona. El que sí que sabem és que el 1904 fa una excursió de 15 dies a les Valls d'Àneu i, fruit d'això, donarà a conèixer el centre excursionista a través de la projecció d'una sèrie de fotografies, perquè també tenia la seva vessant com a fotògraf, donarà a conèixer les Valls d'Àneu a Barcelona. Si l'haguéssim de definir amb una sola paraula, quina paraula li donaries? Com el definiries, Cisco? Filàntrop.